ara estem esperant per agafar el ferri i per travessar cap a Gozo, i ens quedarem ja un parell de dies a Gozo. Estem a punt d'entrar al ferri. Estem jugant al Tetris aquí o què? De què parles tu? Ara... No ho sabíem, però hem arribat a la població aquesta de Car i són les festes del poble i, bueno, que fan festa tradicional, amb folklore i menjar típic. I aquí ens acoplarem avui. Avui ens hem despertat a Malta i fa un dia esplèndid, un sol. Jo crec que avui... I m'he d'agafar la protecció solar? No, i m'he deixat la protecció solar a casa, imagina't. Creu que patina. Bon temps. Passejadet en barco.
després de nedar al forat ens hem tornat a canviar per tercer cop. Anem fent banyador, pantalons, banyador, pantalons. I ara anem a veure el forat des de dalt. Fins que torni a caure. Ara me'n vaig cap a l'altre costat de la finestra perquè em pugui fer una foto des de l'altre costat. I el que ha de caminar sóc jo. La ciutat de Victòria. Estem a la Ciutadella. Quina passada, eh? Xulo, eh? Una mica fosc, eh? Visitar la Ciutadella de nit, sobretot perquè pots, ho veus tot superclar. Hauríem d'obrir les llums, eh? Uau! Allà és el... No, en aquests canyons hi ha anat. Uau! Mira això! Uau! Quina alçada! I des d'aquí tenim vistes de tot Gozo. Amb el mòbil no s'aprecia gaire, però... Es veu cada poblet amb la seva catedral. Quina passada. Bueno, visitar la Ciutadella de Victòria de nit és una passada, perquè no hi ha ningú i sembla que estiguis a Juego de Tronos tu sol, eh? Una passada i una pedazo de catedral. Tranquil·lets aquí dos dies i avui ja marxem. Ara anem cap a la Blue Lagoon i tornarem cap a Malta, que demà agafem l'avió cap a Jordània. Els turistes se'n van cap a Comino. Ara anem cap a la Blue Lagoon. Bueno, ja estem al barco esperant per anar cap a Comino i hi ha algú que es mareja i que s'espera per pujar al barco a última hora. Està massificat això, és el Chiqui Park de Malta, eh?